El passat divendres van finalitzar a Balaguer dues de les activitats programades des de la Paeria per aquest estiu. Es tracta de l'art estiu i el petit art estiu. Amb les estades d'estiu, la Paeria vol garantir que durant el període estival els infants de la ciutat tinguin l'oportunitat de participar en activitats que es duen a terme des de ja fa uns anys i que estan adreçades a infants i joves des dels 6 mesos fins als 16 anys. Les activitats previstes per aquest estiu són el projecte Jove, que va finalitzar el passat 23 de juliol, el taller Cota Zero, que va acabar el dia 9 del mateix mes, i l'art estiu i el petit art estiu, que van finalitzar el passat 30 de juliol. Les estades infantils i el Tecnicam acabaran el 10 de setembre. Aquest any, tant el petit art estiu com l'art estiu han seguit les línies anteriors a la pandèmia i amb la separació de franges d'edat s'ha pogut anar incrementant la quantitat de nens i nenes que han pogut gaudir de les activitats que s'han ofert. L'art estiu i el petit art estiu van començar el passat 28 de juny i en ells s'ha treballat, entre altres, expressió corporal, moviment, dansa i arts plàstiques. Tot plegat per fomentar les activitats que els nens i nenes ja fan durant el curs, però des d'una vessant més de lleure que formativa. En el cas de l'art estiu s'ha fet amb la Festa Major com a línia de treball, traslladant totes les disciplines artístiques a la celebració d'aquesta festa i aprenent-ne totes les tradicions. Fins i tot s'han elaborat uns canelons amb l'ajuda de la Eva de Xica de Xaf. D'aquestes activitats i de com les han viscut els infants, així com de les dificultats causades pel confinament obligat d'una setmana, n'ha parlat Núria Arbós, que és una dels responsables de l'art estiu. Acabem la darrera setmana d'art estiu, un art estiu que hem dedicat a treballar la Festa Major i els diferents elements que en formen part. Així doncs vam treballar correfocs, castellers, el bestiari popular i l'última setmana el tema de la cuina de Festa Major, fent un taller de cuina. I per tant doncs hem intentat tocar amb els nens a través de les diferents activitats, ja sigui manualitats, ja sigui dansa, doncs tots aquests elements que conformen una Festa Major. A nivell d'activitats jo crec que ens ha funcionat molt bé, els nens i nenes han estat molt contents, han participat bé de totes les activitats i han fet descoberta de coses doncs, que potser no coneixien. I doncs bé, pel que fa al funcionament, ens hem adaptat al tema de la pandèmia, d'aquest any també continuàvem tenint restriccions i a més vam estar una setmana confinats i malgrat això doncs, hem pogut continuar la resta de setmanes amb l'activitat normal i jo crec doncs, que finalment la valoració que en podem fer és molt positiva. La mateixa valoració positiva en fa Imma Montoliu, en aquest cas responsable del petit art estiu. Bé, en principi la valoració ha estat molt bona. Ja s'ha parlat amb l'equip de monitors i monitores i la veritat és que hem estat de molta sort perquè han sigut 5 setmanes, de les quals més vam tindre un petit percal amb un dels grups, que va haver un confinament. Vam poder tirar endavant i seguir amb tota la resta d'infants. I bé, la valoració ha sigut molt bona dins de tot el que es preveia com podria anar. Ha estat molt bé, s'han fet diverses activitats, des d'excursions, la piscina, balls, manualitats, pintures, experimentació, en fi, s'ha fet un taller de cuina, o sigui, cada setmana hi ha hagut un tema. Aquesta setmana, per exemple, són els esports, la setmana passada érem cuiners i cuineres, i vam comptar amb la Xica Chef, que ens va fer uns tallers, la veritat que s'ho van passar molt bé, i cada setmana doncs, hi ha hagut una temàtica, i durant tota la setmana s'ha dut a terme, i la veritat és que els nens i nenes, són una edat de P3, P4, P5, han estat supercontents i molt bé. La mateixa Imma Montoliu explica que aquest any s'han intentat fer més activitats a l'aire lliure, fins i tot una excursió a mode de prova, que ha esdevingut un èxit i que segurament quedarà instaurada per als propers anys. Bé, hem intentat fer, com suposo que tots els casals, el màxim d'activitats possibles a l'exterior i aquest any hem volgut fer una prova i era, com que aprofitant que era la setmana dels esports, vam decidir anar a jugar a les Olimpiades a Térmens, per la qual cosa doncs, vam agafar ahir el tren a les 10 del matí, aquests nens amb aquesta edat supercontents de pujar en un tren, vam baixar a Térmens i ens vam anar doncs, per diferents racons de Térmens, el Mirador, el riu, a diferents places a fer doncs, diferents jocs que portàvem preparats, fer jocs d'aigua i tot, i allà a 2:45 o així doncs, vam tornar a agafar el tren fins a arribar a Balaguer. La veritat és que l'experiència ha sigut molt bona i segurament ho instaurarem almenys a l'última setmana del casal, poder fer una sortideta així, amb tren, perquè els nens doncs, és una cosa que la gaudeixen molt.
Pel que fa a les estades infantils, van començar el 19 de juliol, coincidint amb la finalització de l'escola reglada el dia 15 i acabaran el 10 de setembre. Quan el taller Cota Zero, que va acabar el 9 de juliol, s'ha fet un any més al Castell Formós i han participat una vintena de joves. També una vintena de joves han participat en el projecte Jove, que ha consistit aquest any en fer tasques de rehabilitació i millora al Col·legi Gaspar de Portolà. I en l'àmbit esportiu es du a terme el programa Tecnicamp, que dona cabuda cada setmana a 80 nens i nenes per gaudir de diferents activitats esportives amb diferents modalitats. Les activitats acabaran el 10 de setembre.